Les negociacions al metro de Barcelona estan totalment parades. L'empresa no ha posat cap proposta damunt la taula des del mes de setembre. No sabem per què aquesta decisió de no voler negociar, de no voler plantejar alguna mena de sortida a aquest conflicte, i estem esperant que l'empresa es mou, que aporti alguna sortida a aquest conflicte i que mostri alguna voluntat de parar aquest conflicte. L'única proposta de Metro ha sigut traslladar la paga de Nadal fins a l'any 2014, però sense cap garantia de que aquesta paga retornaria al sou, al salari dels treballadors i treballadores del metro. Per això, en el seu moment, vam refutar aquesta proposta i, de moment, la metro no ha avançat en aquesta proposta, no ha posat damunt la taula cap proposta més. Per el qual, fins que Metro no vari la seva primera proposta, des de nosaltres no podem mover-nos del nostre lloc. No? La solució passa per retornar el calés als treballadors de Metro, retornar la paga de Nadal, i a partir d'allà podem valorar el com i el quan, però no podem valorar la primera proposta del Metro, que és l'única que ha posat damunt la taula.